Jo ho deixo estar. Ai, mare, ja fa anys que no trobem res interessant. Espere, professor. Què? Ah, si hi ha alguna cosa... Què és això? Ostres, un llibre. Oh. Això és una relíquia. I per a què servís? Per a llegir. Mira a veure què diu. Així diu... El procés de... De Kafka. No, de Catalunya. De l'únic. La meva, quin rotllo. És que continua buscant. A veure si trobes la pel·lícula. Una foto. Oh. Vostè reconeix esta cara? A veure... No tinc ni idea de qui és. Jo crec que este va entrar en Gran Hermano 48, però el van expulsar. Aleshores no té cap valor, aquesta foto. Això és sol? Una bandera d'Espanya! Mare, però que bonica que és. Cada volta que la veig, m'entren ganes de cantar l'himne nacional. Tot el camp és un clam. Som la gent d'Espanya, tant se val d'on venim. Sí, del sud o del nord, ara té de cop una bandera sa germana. Molt bé, professor, molt bé, però jo crec que Marta Sánchez la cantava millor. En pau, descansa.